segon d'ESO, tema fraccions, apartat 5, potències d'exponent negatiu. En el vídeo anterior vam veure com se treballava amb, fraccions de potències d'exponent positiu i hem vist que bàsicament fem lo mateix que quan treballàvem amb nombres enters. En aquest vídeo anem a aprendre a treballar amb potències d'exponent negatiu i veurem com canvia una miqueta de lo que hem fet fins ara, però les propietats són les mateixes que les del vídeo anterior, per tant cal recordar-les i aplicar-les. Comencem. Punt 5. Potències d'exponent negatiu. Mireu en primer lloc les notes següent. Diu, nota, diu, la potència d'exponent 0 de qualsevol nombre llevat del número 0 és 1. Què volem dir això? Que quan jo tinc un número qualsevol A i l'eleve a 0, donarà 1. Lo matéis, yo de ser un número lo que tenía es una fracción, ya que a partir de ahora las potencias pueden ser b de números o b de fracción. Si yo tengo una fracción a partir de b total elevada a 0, ahí me e, dona u. Qualsevol cosa elevada a 0 dona 1. Anem a veure per què és això. Mireu el següent exemple. Mireu, anem a tindre aquesta fracció. 5 elevat a 3 partit per 5 elevat a 3. Si recordeu això, aquí això tenim en aquest cas que les bases són iguals i les exponents són iguals. Però bueno, podem considerar que com els exponents són iguals, aplicant una de les propietats, el que això quedaria seria 5 partit per 5 i tot elevat a 3. Si apliquem propietat, 5 partit per 5 que dona 1 i 1 elevat a 3, quan és? 1, per tant, sabem per una banda que 5 elevat a 3 partit per 5 elevat a 3 està clar que és el mateix que 1. Però també ho podríem haver desenvolupat d'una altra manera, és a dir, el 5 elevat a 3 i 5 elevat a 3, si considerem que les bases són iguals, el que hem de fer és restar els exponents. Llavors, això que em quedaria 5 elevat a 3 menys 3, és a dir, que dona 5 elevat a 0. Per tant, hem vist que aquest terme dona 1 i, per a l'altra banda, aquest terme també dona Sin que elevadas a 0, luego podemos decir que sin que elevado a 0, dona u, como había dicho la nota anterior, perdón, cuál sea el número elevado a 0, siempre será u, si cae un número o una fracción, ¿ok? Si avancemos una miqueta, ya podemos donar lo que sería la definición la definición de una de un nombre elevado a un exponente negativo. Dio, definición, cuando un nombre enter está elevado a un exponente negativo, es igual. a u partit per el nombre elevat a un exponent positiu. Què volem dir això? Jo tinc un número a elevat a menys n. Doncs això és el es mateix que si jo fiqui u partit per a elevat a n, i en aquest cas la n positiva, d'acord? ¿vale? És a dir, que en aquest cas quedaria a elevat a menys n, és a u partit per a elevat a n. En un exemple, per exemple, 5 elevat a menys 3 és el mateix que u partit per 5 elevat a 3. Un altre exemple, per exemple, menys... 2 elevat a menys 4, el número és menys, el número menys va fora, per tant, deixem menys, no continuem ficant, i aquí es quedaria 2 elevat a menys 4, que serà 1 partit i 2 elevat a 4. És a dir, quan jo tinc un exponent negatiu, fico 1 partit per el mateix número, però amb l'exponent positiu. El menys serà el menys i 2 elevat a menys 4, 1 partit per 2 elevat a 4. Per tant, ja tenim clar com quedarà un número enter quan a un exponent negatiu. Simplement quedarà una fracció de la forma 1 partit per la mateixa potència en positiu. Ok? Bé, una vegada hem vist com queda un número a elevar-lo a un exponent negatiu, anem a veure què passa quan agafem una fracció i l'elevem a un exponent negatiu. Diu, definició, diu, quan una fracció està elevada a un exponent negatiu, aquesta és igual a donar-li la volta a la fracció elevada a l'exponent positiu. Què volem dir això? Yo tengo a partido per b, todo elevado a menos n. Entonces, eso es lo matéis que si yo le doy la vuelta a la fracción y fique b partido por a, y todo lo eneve a n, al número en positivo, ¿vale? a partido per b elevado a menos n es lo matéis que darle la vuelta a la fracción, b partido por a y todo eleva a menos n. Vamos a ver eso un par de ejemplos, ¿vale? Digo, ejemplo, digo, calcula y expresa en forma de fracción. Por ejemplo, si yo tengo 2 elevado a menos 2, como es un número entero elevado a exponente negativo, será u partido... per el mateix número, però en exponent positiu, 2 elevat a 2, en aquest cas era 1 partit per 2 a la 2, 4. O podria ser que tinguera una fracció 2 terços elevat a un exponent negatiu a menys 1, doncs li donen la volta a la fracció, 3 mitjos, el numerador passa al denominador i el denominador al numerador, 3 mitjos, i elevat a exponent ara positiu, 1, però 3, ele, 3 mitjos elevat a 1 seria 3 elevat a 1, que és 3, i 2 elevat a 1, que són 2. Un altre exemple, per exemple, menys 1 mig elevat a menys 2, 2 como el exponente es negativo, le done la vuelta a la fracción, 2 partido per menos u y todo elevado a 2. Si se lo arreglamos una mica, fijemos -se que será 2 elevado a 2 y menos u elevado a 2 con mes negativo a para él quedará positivo. Luego ya, fique el mes, no fica el capisigne y u al cuadrado, es decir, 4, 2 al cuadrado que son 4, partir per 1, es decir, 4. Podemos poner algún parel de exemples mes, ¿vale? Para que os acabéis de quedar claro del todo. Per exemple, es poden demanar reduir en aquesta expressió que tenim x partit per i tot elevat a menys 2 dividit per i partit per x. Com tinc x partit per i elevat a menys 2, el que he de fer és donar-li la volta, ¿vale? perquè és un exponent negatiu i per tant me quedarà i partit per x tot elevat a 2 i tot dividit per i partit per x. Si vos fixeu, tinc dos coses de la mateixa base elevades a exponent diferent dividint-se logo per propietats, això el que anem a fer és restar els exponents, per tant ens quedarà i elevat a x a 2 menys 1, és a dir, i elevat a x i partit per x tot elevat a 1. això serà i elevat a 1 que sí, x elevat a 1 que és x. Un altre exemple, per exemple, 1 partit per x tot elevat a menys 2 per x elevat a la quinta. Com tinc una fracció elevada a exponent negatiu, li doni la volta a la fracció x partit per 1 i tot elevat a 2 en exponent positiu per x elevat a quinta. Bueno, ara vaig a desenvolupar això, serà x elevat a 2 per u al quadrat i per x a la quinta. Això dona u, si vos fixeu tot aquest terme, dona, això dona u, i x al quadrat partit per 1. això està clar que va a donar-nos també, tot això està clar que dona x quadrat, d'acord? ¿vale? Com tenim això, me quedarà x quadrat per x a la quinta, dos coses de la mateixa base, sumarem els exponents, llavors quedarà 2 més 5, x elevat a 7, d'acord? ¿okay? Per a finalitzar, anem a veure dos apartats, dos subapartats més. El subapartat primer serà el 5Q, nombres i potències de Déu. Anem a veure com podem expressar un número com a potències de Déu. Això ja l'hem fet a l'escola moltes vegades. Vos vaig a recordar simplement com se fa. Diu, recorda, diu, la descomposició polinòmica d'un nombre enter en potències de Déu la coneixem des de l'escola. Veiem un exemple, per exemple, el número 5.343, si recordeu de l'escola, no saps més que 5.000 més 300 més 40 i més 3, que 5.000 no és més que 5 per 1.000, 300 no serà més que 3 per 100, 40 són 4 per 10 i més 3, que si ho podem expressar com 5, 1.000 si vos fixeu no és més que 10 elevat a 3, 300 no serà més que 10 al quadrat, 4 per 10, 10 elevat a 1, i 3, si vos fixeu, recordeu que un número elevat a 0 sempre donava 1, ho puc escriure com 3 per 10 elevat a 0, ja que això és 1. Vale, és a dir, que el número 5.343 5 per 10 elevat a la bata 3, 3 per 10 a la 2, 4 per 10 a la 1 i 3 per 10 elevat 0. Per exemple, 253, què seria? 200 més 50 més 3, és a dir, 2 per 10 elevat a la bata 2, que això són 100, 5 per 10, que això me donarà el 50, 5 per 10 i més 3 per 10 elevat a 0. Un altre exemple, 4.032, 4.032, si ho fem ja directe, que serà? 4 per 10 elevat a 3, que és el que em dona 1.000, de 4.000. 0 per 10 elevat al quadrat, perquè això és la banda de les, cent, de, les centenes. 3 per 10, perquè són les decenes, i més 2 per 10 elevat a 0. Quan un número 0 no se fica, el decidim com 4 per 10 elevat a 3, 3 per 10 i més 2 per 10 elevat a 0. Aquí és on anem a fer una miqueta algo diferent a lo que viu fet a l'escola. Mireu. El número 0,4, si vos fixeu, no és més que 4 per 0 ,1. Y 0, no es mes que u, partido perde u elevada u, partid, perde per o de u elevada 1. Luego, como está el denominador, eso no es más que 4, perde u elevada menos 1. Fíjate, recuerde que de u elevada menos 1 no es más que u, partido perde Luego, 0,4 también lo puedo escribir con 4, perde u la menos 1. Se si van según la miqueta mes, por valor mejor. ¿vale? Pero siempre, 0,0 wid no es más que wid per 0,01, es decir, wid per u, partido per sen. es decir... 8 per 1 partit per 10 al quadrat i 10 1 partit per 10 al quadrat per lo que hem vist abans de, de potències de negatives no és més que 10 elevat a menys 2, 10 elevat a menys 2, recordeu que era 1 partit per 10 al quadrat, estem fent el camí contrari i després això és 8 per 10 a la menys 2 tot això ho estem fent per a poder expressar un número com 23,53 23, en la seva expressió polinòmica serà 2 per 10 més 3 per 10 elevat a 0 perquè són les unitats més 5 per 10 elevat a menys 1, com el 0,4, i més 7 per 10 elevat a menys 2, com el 0,08, vale? Això ho farem algun mes a escola, però a classe, però és molt senzillet, ¿vale? Només cal que vos fixeu una miqueta i veureu que és molt simple de fer, vale? I per últim, anem a parlar de la notació científica, d'acord? 5.2, notació científica, diu, i la següent nota diu, nota, per escriure un nombre i notació científica el ficarem amb un nombre decimal entre 1 i 9 i multiplicat per la potència de 10 que li correspon. Mireu, això és molt fàcil amb un exemple. Si teneu un número qualsevol, en aquest cas tinc 2.500.000. Heu de ficar-la de tal manera que tinga o sigui, un número entre 1 i 9, és a dir, 2,5. Vaig a ficar la coma Aquí a partir del 2 para que me quede 2,5. Un número que siga más gran que u entre u y no, 2,5. Pero si vos fijéis, si yo fijá aquí la coma, lo que la coma en el font estaba al final de todo, he corregut a eso, fins aquí. ¿Cuántos puestos? Pues fixemos vos. 1, 2, 3, 4, 5, y 6. Pues como he corregido la coma a 6 puestos, va a escribir 2,5, y hiperdeu elevata, y eso. Lo he escrito malamente, no es de elevata set, sino que será de elevata. A... SIS, pero que la coma la he corregido lo que envidí, 1, 2, 3, 4, 5 y 6 puestos. Fixeu vos que lo que fica aquí la nota, que si el número este es mol gran, la potencia de DEU será positiva, es si el 6 es un número positivo. Ahora tengo un nombre al revés, mol petitet, 0, 2, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 Se recomienda describirlo como un número entre U y DEU, pasar a la coma de yo que aquí, la fijaré aquí para que me quede 5,7, ¿vale? Para fijar este 5, la coma que estaba aquí, ¿cuándo has puesto la correguda? Pues fijemos 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Pues entonces, perdé ulebata. Pero ahora, yo de ser positivo, fique menos 6. ¿Por qué? Porque como tenía un nombre petit, ¿vale? La potencia es negativa. Cuando yo tengo un nombre petit, la potencia queda negativa. Mientras que cuando tengo un número gran, la potencia queda positiva. ¿Vale? Si no os aclaré uno pasarles, en clase lo tornaré a explicar. Bueno, fins aviat.